El consum de cànnabis està cada vegada més estès, sobretot entre els més joves, que tenen la percepció que per provenir d'una planta no té riscos. I en el seu cas, per l'edat, en té més perquè el seu cervell encara s'està desenvolupant. El 70% dels consumidors creu que fumar cànnabis és menys perjudicial que el tabac. El Terrassa Futbol Club es manté a 2 punts del play-off d'ascens després de la victòria per 2-1 contra l'Ibiza. Amb un equip de circumstàncies per les lesions i sancions, el Terrassa va remuntar en un segon temps en el qual el porter Marcos Pérez es va erigir en el gran protagonista. Un cop més, Jordi Cano va desaprofitar bones oportunitats per marcar. L'equip agarenc tornarà a enfrontar-se a un altre equip balear, el Mallorca B, penúltim classificat. Una bona ocasió per assaltar la 5a plaça que ocupa el Manresa. Un mes després de la seva mort, l'artista Floreal Soriguera pot ser recordat gràcies a les exposicions programades fins al maig. Essencial retrospectiva a Floreal Soriguera és el nom amb què s'ha batejat el recull d'obres d'un dels pintors més prolífics de Terrassa. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. El consum de cànnabis creix lleugerament a Espanya. Un 7% de la població, uns 2,2 milions de persones de 15 a 64 anys afirmen haver-ne fumat en l'últim mes. Per contra, el tabac es manté en xifres semblants al període anterior i el consum d'alcohol disminueix. Són dades del Ministeri de Sanitat a través d'una enquesta que evidencien, a més, el fet que augmenta el consum de cànnabis entre els joves. El consum de cànnabis està cada vegada més estès, sobretot entre els més joves, que tenen la percepció que per provenir d'una planta no té riscos. I en el seu cas, per l'edat, en té més, perquè el seu cervell encara s'està desenvolupant. Hi ha una associació inconscient entre la paraula natural i que no té efectes indesitjats. I hi ha molts exemples en la natura de coses que són tòxiques. Hi ha moltes plantes tòxiques, hi ha verins que podem trobar en animals, i hi ha molts elements de la natura que són tòxics, alguns metalls, per exemple. O sigui que el natural no té per què ser innocu. El 70% dels consumidors creu que fumar cànnabis és menys perjudicial que tabac, però és fals perquè augmenta els riscos de patir una patologia mental, fins i tot paranoia o psicosi. El tabac no afecta, o sigui, no empitjora la memòria, no empitjora la cognició, no empitjora el rendiment escolar, cosa que sí fa el cànnabis, no fa aquesta, que se'n diu una síndrome amotivacional, que és com d'alguna manera que perds motivació per tot. Això sí, passa amb el cànnabis, no passa amb el tabac. Amb el cànnabis pots tenir un episodi psicòtic, que no passa amb el tabac. Pots tenir una crisi d'ansietat, que no passa amb el tabac. Els professionals destaquen que cada persona pot reaccionar de forma diferent al consum del cànnabis. Pot dependre de la quantitat o la freqüència amb què es fuma, però també hi té a veure la sensibilitat de l'individu i fins i tot la genètica. L'addicció es considera un trastorn de salut mental i sovint el consum d'aquest tipus de substàncies s'associa a d'altres trastorns com el dèficit d'atenció, la hiperactivitat, l'ansietat, la depressió o la bipolaritat. Amb tot, els professionals mèdics volen transmetre un missatge de confiança i d'esperança. Nosaltres no tirem mai la tovallola. Mai és tard. No? Mai és tard per començar o per tenir un problema d'ús de substàncies o un trastorn per ús de substàncies, que és la nomenclatura actual. I mai és tard per acabar tenint un problema. Per tant, ningú està exempt de risc. Però tampoc mai és tard per fer un canvi. Ja es pot consultar el cens electoral per les eleccions municipals del 28 de maig. Fins al dia 17 es pot fer a qualsevol de les oficines d'atenció ciutadana de manera individualitzada i demanant hora al 010 o a citaprèvia.terrassa.cat. També es pot consultar per internet a l'adreça terrassa.cat/eleccions. En cas que es detectin errors o omissions al cens, els ciutadans i ciutadanes poden presentar reclamacions a les oficines municipals dins del mateix termini d'exposició fins dilluns que ve. Per poder votar és imprescindible figurar al cens electoral. Deixem enrere la Setmana Santa, que a Terrassa ha tingut també el seu protagonisme amb alguns actes religiosos i processons. Aquest és el cas de la processó de l'Encuentro, que dijous sant va omplir els carrers del barri de Les Arenes.
Les setes, els sentiments i les emocions dels veïns afloraven com cada any per aquestes dates. Aquest dijous sant ha estat el torn d'un dels moments més esperats pel barri de les Arenes. La processó de l'encuentro ha plegat multitud de veïns a les portes de la parròquia de Santa Maria de les Arenes per veure sortir els passos de Jesús de Natzaré, la Verge d'Angústies i el Cautivo, que conformen aquesta popular processó. Representants polítics de gairebé tots els grups municipals han acompanyat una celebració que ha estat presidida pel bisbe Salvador Cristau i que ha comptat amb el recorregut habitual passant pel carrer de Joan 23, seguint per Sant Celoni i Sierra Nevada, per aturar-se la darrera parada a la plaça de Federico García Lorca. A la plaça s'ha viscut el moment més esperat per tots els assistents a l'encuentro entre els tres passos de la processó, el de Nuestro Padre Jesús Cautivo de la Germandat Rociera Andaluza Voces del Camino, el Cristo Nazareno del que se'n cuida la Germandat de la Casa Cultural de Priego de Córdoba i la Virgen de les Angústies de la Casa Cultural de Nueva Cartella, que no ha recorregut els carrers, però sí que ha estat present al moment de l'encuentro. A més dels parlaments, també s'han pogut escoltar les saetes i la música dedicada a l'important moment religiós que es viu durant la Setmana Santa a la nostra ciutat. Aquest és el segon any després de la pandèmia que celebra una festivitat religiosa que es prepara durant tot l'any. Els participants i els espectadors han valorat molt positivament el retorn de la processó de l'encuentro, que ha tornat a unir els veïns de les Arenes per emocionar-se i retre homenatge a l'últim sopar de Jesucrist amb els seus deixebles abans de ser traït per Judas Iscariot. Això era Dijous Sant al barri de les Arenes. Entretant, el Via Crucis de Divendres Sant, encapçalat pel bisbe Salvador Cristau, recorria els carrers del centre de Terrassa amb la presència de centenars de feligresos. L'acte comptava amb 14 parades, anomenades estacions, on se segueixen els passos de Jesús camí del Calvari. Un dels moments més assenyalats de la Setmana Santa és el Via Crucis. Aquest divendres s'ha celebrat pels carrers del centre de Terrassa, que han aplegat centenars de feligresos de la ciutat. Es tracta d'una litúrgia cristiana que serveix per rememorar el camí de Jesús fins la creu, que ha recorregut el mateix itinerari que l'any passat i que ha comptat amb 14 parades anomenades estacions que representen cadascun dels moments que, segons la Bíblia, van portar el fill de Déu fins la mort. Els ciris, la figura de Crist a la creu i la Verge Maria amb el cos del seu fill en braços, són les imatges icòniques que caracteritzen aquesta tradicional processó. El Via Crucis és entès com un acte de pietat, on es segueixen els passos de Jesús camí del Calvari. És una manera de viure i de celebrar més personal, més interior. Això va a tarannàs, a maneres de ser, a cultures, a tradicions també, la història també influeix, però el fet que ho visquem més interiorment no vol dir que ho visquem menys, no? Potser es visibilitza menys exteriorment, no? Que en altres llocs que és més exuberant. Una processó presidida per les màximes autoritats religioses de la ciutat que ha iniciat el seu recorregut a l'església del Sant Esperit, a la plaça Vella. Els feligresos terrassencs han enfilat el carrer Fontvella fins a arribar al carrer Cardaire. Tot seguit s'ha girat pel carrer de Sant Pere i han continuat en solemne processó fins a arribar a la plaça de l'Ajuntament per tornar de nou a la plaça Vella, que ha estat el lloc des d'on s'ha iniciat la processó. El Via Crucis ha estat un any més un dels principals actes de celebració de la Setmana Santa a Terrassa. Una Setmana Santa que per segon any consecutiu es celebra sense les restriccions sanitàries per la Covid. Quan falten només 5 jornades per acabar la Lliga regular de la Segona Federació, el Terrassa Futbol Club manté opcions de poder jugar al play-off. És a 2 punts del 5è lloc que ocupa el Centre d'Esports Manresa. L'equip del Bages manté una pugna directa amb el Terrassa després que tots dos guanyessin el passat cap de setmana. Això sí, amb dificultats pels acarencs. El Terrassa es manté a 2 punts del play-off d'ascens després de la victòria per 2-1 contra l'Ibiza. Els de Jordi López, amb un equip de circumstàncies per les lesions i sancions, van remuntar en un segon temps, en el qual el porter Marcos Pérez es va erigir en el gran protagonista. Un cop més, Jordi Cano va desaprofitar bones oportunitats per marcar. Als 9 minuts, el davanter terrassista va rematar fora i 10 minuts més tard no va treure profit d'una mala sessió de la defensa eivissenca al seu porter. Amb tot el seu favor, incomprensiblement, Cano no va enviar la pilota entre els tres pals.
El Terrassa ho va seguir provant amb un cop de cap d'Itami, però l'Ibiza va estar més encertat en les seves arribades i es va avançar en el marcador a la mitja hora de joc. Neskens va salvar el primer xut en la mateixa línia de gol, però el refús el va aprofitar Marc Mas per fer pujar el 0-1. David Jiménez i Fran González van gaudir de les dues últimes accions en el primer temps per aconseguir l'empat. Jordi López va introduir un canvi al descans amb l'entrada de Carlos Martínez per Vaques. El davanter seria protagonista en el gol de l'empat, tot i que abans David Jiménez no va batre Ismael Gil. L'1-1 va arribar per la insistència de Carlos, que no va donar per perduda la pilota i va superar el porter de l'Ibiza en el minut 68. Els visitants van tenir opcions d'avançar-se de nou, però es van trobar un inconmensurable Marcos Sotapals. El porter del Terrassa es va fer gegant davant dels davanters rivals i Neskens també va salvar de nou l'1-2. La sort que li ha faltat altres vegades, aquest cop sí la van trobar els de López en una falta a Sergi Serrano. Aitami es va encarregar d'executar-la, però la trajectòria de la pilota la va desviar un defensa balear despistant el seu porter. Marcos va ficar el cadenat definitivament, sobretot en una darrera acció en el temps afegit, en el qual la seva mà i el travesser per partida doble van evitar el gol de l'empat. Ara mateix, l'important és guanyar. I està clar que amb aquest esperit, la segona part, com hem sortit, hem cregut, hem pogut donar la volta a aquest resultat tan advers. És, torno a dir, crec que no es valora suficientment aquests jugadors. Per les limitacions que tenim, per les circumstàncies que tenim i em trec el barret amb els meus jugadors. El Terrassa tornarà a enfrontar-se a un altre equip balear, el Mallorca B, penúltim classificat. Una bona oportunitat per assaltar la cinquena plaça que ocupa el Manresa. Per la seva part, el Sant Cristòbal va desaprofitar la passada jornada l'oportunitat d'assegurar-se matemàticament l'accés al play-off d'ascens, després d'empatar 2 gols al camp de la Fundació Esportiva Grama. Un partit en què els parroquials dominaven per 0-2, però un gol del porter local Giseris, en el minut 92, va evitar el triomf que certifiqués el play-off per al conjunt de Dani Andreu. A falta de 2 jornades, pel final, el Sant Cristòbal és 5è, ocupant la darrera plaça de promoció amb 5 punts d'avantatge sobre el Castelldefels. L'Atlètic Terrassa ha hagut de conformar amb el 4è lloc de l'Eurohockey League després de perdre 0-3 amb el Racing de Brussel·les, un marcador que l'ha deixat sense la medalla de bronze. L'esforç dels de Can Sales a les semifinals va passar factura a l'aspecte físic en el partit pel 3è i 4è lloc de la competició. L'Atlètic Terrassa ha hagut de conformar amb el 4è lloc a l'Eurohockey League. Els de Xero Gasol han tornat a fer un gran paper en la màxima competició continental de clubs i només la ruleta dels shootouts els han impedit lluitar pel títol. Divendres, els groc i negres es van classificar per les semifinals després de derrotar el Gantoise. Joan Tarrés va avançar l'Atlètic, tot i que els belgues van capgirar el marcador i van tenir a prop el bitllet per la següent ronda. Ho va impedir Pol Cabré-Verdiell a 3 minuts pel final. Els shootouts al porter Marc Alzada va ser el gran protagonista amb les seves aturades. En semifinals, l'Atlètic es va trobar al Rot-Weiss-Köln alemany, que també havia accedit per shootouts davant l'Hamburg. De nou, els agarencs van marcar primer, aquest cop amb una diana de Pepe Conill, però els germànics van fer 3 gols seguits que semblaven encarrilar l'accés a la final. Els de Can Sales, però, van tibar d'orgull i 2 accions en un minut en el darrer període van equilibrar el partit. Pepe Conill de penal i Xavi Castelló van forçar uns shootouts que aquest cop es van emportar els alemanys. L'esforç en les semifinals va passar factura a l'Atlètic en el partit pel bronze va caure clarament contra el Royal Racing Club de Brussel·les per 3-0. El títol ha correspost al Bloemendaal neerlandès, que ha guanyat per 1-0 el Rot-Weiss. En categoria femenina, el club de Campo s'ha proclamat subcampió en caure en la final per 1-0 contra el Hertogenbosch. L'exposició pòstuma del pintor Floreal Soriguera, Essencial, es pot ja gaudir a diferents espais de la ciutat i fins al 4 de maig. Activista sociocultural terrassenc, conegut artísticament com el Suri, ens va deixar el passat mes de març a l'edat de 95 anys. Ara hi ha l'oportunitat de recordar part de la seva extensa obra. El reconegut pintor agarenc Floreal Soriguera, també conegut com a Suri, ha pogut ser recordat gràcies a les 8 exposicions programades durant els mesos d'abril i maig que han engegat aquesta Setmana Santa.
La presentació oficial s'ha fet a la sala d'exposicions d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals al carrer del Teatre. En aquest punt concret de la ciutat, Essencial Retrospectiva Floreal Soriguera, que és el nom amb el que s'ha batejat aquest recull d'obres d'un dels pintors més prolífics de Terrassa, es podrà gaudir fins al dijous 4 de maig. Per mi, a part que ha sigut el meu sogro, per mi, com que els he tocat tota l'obra d'ell per guardar-la i tot això, és un pintor, jo reconec que és un pintor que ho ha tocat totes les modalitats, moltes coses. I abans, de, ja fa uns dos anys, se'm va encendre la llum de dir n'hi haig de muntar això quan ell falti. Suri va morir aquest mateix mes de març amb 95 anys i com a mostra de respecte i d'homenatge a la seva carrera artística, amics i familiars han organitzat aquestes exposicions d'obres pictòriques de l'autor, algunes d'elles fetes amb les seves mans durant els seus darrers anys de vida. L'artista ha estat molt estimat a Terrassa, de fet, va ser nomenat capgròs de l'any el 1992. Entre molts altres reconeixements, també va rebre la medalla de la ciutat el 1995 i el 2008 va ser nomenat Terrassenc de l'any. Així doncs, Essencial repartirà les seves inconfusibles obres per altres punts de la ciutat, com la Factoria Cultural, l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa, el Centre Excursionista de Terrassa, el Centre Cultural Alt Social, la Coral Prodis o les escoles Tecnos i Alcien. Fins al dia de Sant Jordi, el 23 d'abril, es pot visitar Amics de les Arts i Joventuts Musicals l'exposició col·lectiva de l'entitat del carrer de Sant Pere. Es tracta d'una mostra anual dels socis i sòcies on enguany el tema és lliure i, per tant, es pot veure una obra molt personal dels artistes participants amb les diferents expressions i tècniques que es practiquen actualment en el camp de l'art. Amb aquesta col·lectiva d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé. Bona tarda.